aprofitar per convertir-la... Els partits polítics han engegat la carrera a fons cap a les municipals del mes de maig. Els partits s'afanyen per explicar quina vila volen. A peu de carrer, concretament al Parc Pont de la Cadena, la formació de Convergència a la vila ha explicat algunes de les propostes que defensen en el seu programa. No volen places dures i fredes referint-se al ciment. Aposten per més espais verds i zones d'esbarjo. El parc del Pont de la Cadena serà el primer d'una llarga llista. Sobretot des d'un punt de vista d'aquest espai central, nosaltres el que creiem és que s'ha remodelat la gran majoria de l'espai en el que estem, posant-lo a aquesta part, tirant, diguéssim, el que serien aquestes barreres que es produeixen, aquestes tanques que es veuen aquí clarament, aquests murs, fent-los desaparèixer, per tant, obrint absolutament l'espai en aquesta zona que està més enfonsada, aprofitar per convertir-la en un espai verd. I a més, tota la, que, aprofitar per remodelar i modernitzar tota la resta de la plaça i també incrementant, si és possible, també les zones d'esbarjo per infants i joves. Nosaltres creiem que això serà molt important per la dinamització del barri, però també de tot Molins de Rei, perquè segurament aquesta és una de les places més grans que hi ha a tot el que és a prop de les vivendes de la nostra vila. El més gran segurament és el parc de la Mariona, però està, podríem dir, en una punta de Molins de Rei que té molta utilització, però un dels centrals és aquest. Per tant, creiem que pertoca remodelar ja aquesta zona. Una altra de les prioritats dels nacionalistes és la connexió del pati o pista de la Federació Obrera amb el Parc de les Bruixes. És d'un pont peatonal, per darrere, és un pas, diguéssim, que havia sigut, podríem dir d'alguna manera, històric i tradicional. Hi ha unes escales, una vegada passes la riera de Sant Bartomeu desviada, automàticament ja vas a parar unes escales que aniries al Parc de les Bruixes. Nosaltres entenem una que s'ha de fer aquesta connexió amb aquesta zona verda, que també està molt realment a prop del centre vila, però que sembla que haguis de, si vols anar des del centre vila, sembla que haguis de caminar molt lluny. En canvi, si passes per aquest pas natural que havia existit fent un pont de vianants, peatonal, doncs clarament quedarà connectat molt ràpidament. I a més, volem aprofitar per mirar a dinamitzar més el parc de les Bruixes. Per què? Perquè és un parc que fins i tot en aquest mandat, però amb altres mandats anteriors, s'ha anat remodelant, s'ha anat fent inversions, s'ha anat arreglant regularment, però com que queda com una mica apartat i allunyat, malauradament ha anat causant deteriorament. Els antics pisos de Sant Pere de Romaní, que es van tirar a terra durant el seu primer mandat, també volen fer una zona verda. A més, el solar on estava l'antic bar de l'estació també és un dels seus compromisos. Al costat de l'actual plaça de l'estació de Molins de Rei, doncs poguéssim tirar-ho a terra i també convertir-ho en un espai enjardinat, perquè a part de millorar l'aspecte d'una zona molt, molt transitada a Molins de Rei, que és la pròpia plaça de l'estació, a més també incrementaríem la seguretat del pas dels veïns de la zona alta, especialment de les Conserves i la Riera Bonet, cap pel pas soterrani de les vies. Per tant, també és un dels espais, dels punts que nosaltres també proposem, convertir-lo en una zona verda important al centre de la vila de Molins de Rei. Casals també ha anunciat que una altra aposta del partit és la connexió de la Font dels Casats amb el barri de Bonavista, millorant la circulació amb una zona peatonal i un parc urbà. També que es pugui pujar amb carret, amb nens, perquè això quan plou és difícil, però sobretot millorar també aquell espai des d'un punt de vista de jardinament que es converteixi també en un dels punts principals de connexió de la gent de Molins de Rei també amb la zona de Collserola i de connexió del barri de Bonavista amb el que és la Rambla de les Fonts dels Casats. Per tant, l'ajardinament com a parc, petit parc urbà i de connexió a la zona dels Casats amb el barri de Bonavista. També un altre punt important a nivell de zona verda seria en el tros final, en el barri de l'Àngel, en el tros final del carrer de Nostra Senyora de Lourdes i a l'inici del carrer de Sant Antoni Abat, hi ha una zona que és propietat de l'Ajuntament, que és aparcament, i després a l'altra banda de la carretera també hi ha una altra zona que també està tocant, diguéssim, a la muntanya, que actualment s'utilitza d'aparcament. S'ha de mantenir l'espai d'aparcament, però aquella zona és unes zones de connexió importants que hi ha del barri de l'Àngel amb Collserola i entenem que s'ha de millorar l'ajardinament i donar aire a un barri que té molts pocs espais per poder respirar. Per nosaltres considerem que és una pena que en el moment en què es van desenvolupar urbanísticament tota la zona a dalt de la piscina no es trobessin prous espais per fer-hi places i per jugar nens. La plaça del Molí també està en el seu punt de mira. La construcció de la biblioteca, que ja sabeu que ha començat, trobar la manera de l'espai on hi ha les plaques solars convertir-ho en un espai verd. Sabeu que en aquests moments allò està qualificat per fer-hi un bloc de 11 plantes. Nosaltres sempre hem dit que allò s'ha de desqualificar, passar a una altra banda d'aquella edificació i que allò es converteixi en zona verda. Ara hi ha un ús
provisional per gaudir de tothom, nosaltres el que creiem és que aquell sorral tan gran el que s'ha de fer és realment urbanitzar perquè sigui de la gent. Per últim, la Federació Nacionalista ja ha avançat que apostaran pels pipicans. El nostre compromís també és desenvolupar més espais de lleure de gossos fins a arribar, si és possible, a tenir-ne un a cada barri. El desenvolupament d'aquests espais de lleure per gossos, on es faran? Els pactarem amb les associacions de veïns, ja n'hem parlat amb moltes d'elles, amb molts barris ja sabem a quins jocs els hauríem de col·locar i ho anirem fent en funció de les possibilitats pressupostàries. Tot plegat, aquestes actuacions tindran un cost aproximat d'1.800.000 euros.